que sóc Toni Comella, fill d'Antoni Comella i Agnès Vendrell, tercera generació de ceramistes i el meu fill la quarta. Jo recordo potser més les vingudes de la Totot i la Rosa a casa que anar al Mas Manolo. El Mas Manolo jo el recordo més de més gran amb la Rosa. I llavors amb la Rosa hi va haver més relació, perquè també vaig fer alguna fotografia de peces del Manolo que em havia demanat, i quan ens vam casar ens va regalar un baix relleu i ens va dir: quan tingueu un fill et regalaré la parella. I llavors ja havia mort ella. Jo tinc una imatge com d'una casa de pagès que no tenia res a veure amb una casa de pagès, perquè tot el que hi havia dintre no tenia res a veure amb la pagesia. Però la casa és una casa de pagès. I a més, en un moment que estava en el camp, ara hi ha la variant, però llavors no hi era, doncs anar al Mas Manolo era anar com a pagès, però no tenia res a veure amb una casa de pagès. Però en canvi hi havia una taula llarga com de pagès, amb el calaix del pa en el cap. Era una barreja estranya, no? De pagesia culturalitzada, diguem, no? O en un altre món, i esclar que hi haguessin Picassos, hi haguessin altres escultures. Jo recordo una repisa amb tot d'escultures posades, recordo, una taula llarga, allargada, unes finestres no gaire grans, bastant intimista, diguem, de llum, i a fora un banc d'obra amb un xiprer, recordo això. Però en canvi m'enllaçava amb l'ambient que tenia a casa, també, amb una certa normalitat d'objectes i de... Veia que era el mateix filó, el mateix fil. La Totot ja vestia estil parisí, diguem, no? Aquesta imatge com de Giacometti estilitzada, fumant amb una boquilla i amb una veu ronca i parlant molt de tot, i sí, amb unes erres arrossegades. Venia amb un gos, amb un sèter, un gos roig. L'escultura del Manolo jo no l'he vist mai amb la línia més acadèmica de Clarà, sinó que era una escultura com més lliure, més gestual, no tan refinada. O sigui, no era perfeccionista i era perfectament deixada en el moment. O sigui, no era una escultura llapada. Era una escultura de concepte clar i que no li interessava anar més enllà d'un acabat perfeccionista, que em penso que això és una cosa que li dona molt caràcter a la seva obra. I que això ho tenen pocs artistes. Aquest punt és molt complicat, el punt on deixes l'obra teva, no? Fins a quin punt convé la teva intervenció i a partir de quin punt comences a espatllar-la. Doncs aquest punt em penso que era el Manolo.